Hola, bon dia, com esteu? Comencem aquest vídeo on explicarem com construir un caragol mètric. A dintre porta una cinta mètrica, fa aquest moviment, de manera que reprodueixes el moviment d'un caragol. Això és un full prim, un full que pot passar per la impressora, però després necessitem que tingui una miqueta de fortalesa. L'enganxarem a sobre del cartró, li posem una miqueta de cola, escampar-la bé amb un pinzell, lo més uniforme que pugueu, per tota la superfície. Des del mig cap als extrems aneu enganxant-ho. Un rodet de gravador, és fàcil que a casa no en tingueu. Una cosa similar. Vale, això quedaria superben enganxat, heu vist que no ha quedat ninguna arruga, i llavors la idea seria retallar el cartró, val? Ens quedarà una cosa així. Això la idea, veieu que té sí unes ratlletes discontínues? Doncs per les ratlletes discontínues, si li poseu un regle, veieu el cartró queda perfectament doblegat. Tindríem la closca i tindríem la molla. I els llocs per a on agafar-ho. Aquí i aquí. Primer anem a enganxar la cinta mètrica i després enganxarem la molla. Primer de tot, li enganxarem el lloc per on manipularem. Ho marcarem en un llapis. Heu de marcar on voleu que vagi el cartonet. Seria enganxar el cartonet, així. Posem el lloc on li toca. El que farem és assegurar-ho amb cinta de paper que no es mourà i acabarà de secar-se. I així hauríem d'enganxar ja la cinta mètrica, amb cola de contacte. L'has de posar a les dues superfícies que vols enganxar, així i així, i esperar 10 minuts que s'assequi. I ho enganxem. Va, ja tenim la cinta mètrica enganxada a lo que és la closca, que va eixint i entrant. Ara mirarem com podem enganxar la molla a la closca. Utilitzem un dels plecs de la capsa de cereals i situem el regle de manera que vagi paral·lel. I marquem una línia. Retallem amb una distància més o menys d'1 centímetre. Dobleguem. El que farem serà com una espècie de tac de cartró. Agarrarem la cinta, fixarem el tac perquè no se'ns desmunti. El col·locaríem on volem enganxar la cinta mètrica. Ben alineat, el tac ha d'anar al límit de la molla, enganxar-ho aquí i enganxar-ho a la cinta mètrica. Marquem amb cola de contacte. Pressionem, podeu posar una miqueta de cinta. I ara seria qüestió també d'en cola de contacte d'enganxar la cinta mètrica així. Alineem primer, a baix, apretem, que quedi ben fixat, veu? Una miqueta de cinta així perquè estiga més fort. Quedaria així, tindríem l'agafador aquest i l'agafador aquest. Des del lloc on jo no toco el titella. Què? Vos agrada? Moltes gràcies per estar atents al vídeo i esperem que vos isquen uns caragols mètrics superxulos. Compartiu a xarxes perquè a vosaltres mos agradaria veure-ho també. Gràcies, adeu!